defensa dels drets dels col·lectius trans continua essent vigent avui en dia, en un context on els discursos d'odi i les polítiques de l'extrema dreta estan en augment. Alguns països europeus encara avui en dia segueixen considerant les persones trans com a persones malaltes. A França volen prohibir el tractament hormonal pels joves trans i a Anglaterra encara són legals i vigents les teràpies de reconversió. I així fins a 64 països del món, on fins i tot alguns tenen condemna de mort per aquest col·lectiu. A Catalunya, fa poc vàrem celebrar el 10è aniversari de l'aprovació de la llei per garantir els drets de les lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Una llei pionera en el reconeixement i en la garantia de la protecció dels drets i les llibertats del col·lectiu LGTBI. És important seguir avançant en el reconeixement i en la llibertat dels drets i llibertats per tal d'assolir unes vides més dignes per a totes les persones. Cal continuar garantint una Catalunya pionera en la protecció dels drets del col·lectiu LGTBI i la lluita contra la discriminació i la transfòbia.